Bon dia, avui recuperem la tranquil·litat, la borrasca que ens afectava ahir ja és història. Avui llueix un bon sol, això sí, comencen a arribar algunes pinzellades de nuvolats alts. De fet, ja fa 2-3 hores que en el cas d'Eivissa i Formentera el cel està un poquet blanquinós i s'espera un cap de setmana en conjunt tranquil, marcat per l'ambient assolellat, però sobretot en vista a demà tornarem a parlar de vent, un vent que no serà de component nord, en aquest cas serà de ponent i també de llebeig, però que podria bufar en qualque cop fort. Ara vos expliquem, però començant com sempre amb fotografies, imatges, en aquest cas d'ahir cap vespre quan se començava a aclarir un poquet el cel a Calvià. I avui de matí ja estava ben aclarit el cel, en aquest cas des del Canadà, en canvi a Menorca sí que tenien restes de núvol, sobretot a primeres hores del matí. Dues imatges, en aquest cas des de Ciutadella o també des de Mahó. En aquests moments encara tenen algunes nuvolades, sobretot queden a dins mà cap al nord de Menorca i també n'hi ha cap al sud. I a la resta, el que parlàvem, ambient assolellat, en el cas de la Serra Tramuntana, també algunes pinzellades de nuvolats alts i també alguns núvols baixos enganxats a les muntanyes més altes de la serra i conseqüències de la regada que hi va haver ahir, que va ser més generosa, en aquest cas a molt de punts de Mallorca, preferentment a la Serra Tramuntana, era aquí on plovia més, es van enregistrar més de 100 litres per metre quadrat, però en canvi avui el temps era ben diferent, amb moltes estones de sol. El que parlàvem en el cas de les Pitiuses, aquestes pinzellades de nuvolats alts, situació marítima ja més tranquil·la que no ahir en conjunt, i acabarem amb fotografies de la Serra de Tramuntana, amb aquesta imatge encara d'una mica de mala mà rescomparable amb la situació marítima que teníem ahir, però encara sí que hi havia mala mà en aquest cas a la costa de la Serra de Tramuntana. Bé, i anem a veure com està el temps ara mateix. Anirem a 2 punts de contacte. En aquest cas és la càmera situada al port d'Alcúdia. No, és Serenal, és al port d'Alcúdia. Tenim 17 graus en aquest moment amb vent que és de llebeig. I anem a un altre punt de contacte. Anem a veure la càmera situada a la Savina, si està preparada. Aquí la tenim, en el cas de la Savina. Bufa un poquet de vent de ponent amb algun cop moderat, 16 graus, i el cel que comencen a arribar aquest tels de nuvolats alts i també mitjans. Anem a parlar de les mínimes, perquè de fet aquesta matinada sí que ha fet fred, perquè han baixat, no per tot, però sí que han baixat alguns indrets en torn dels 3 a 4 graus. Ja veus, aquestes mínimes de 3 graus a Campos, també 3 a Sant Joan de Labritja, 4 a Maria de la Salut, que contrasten, per exemple, amb els 12 que hi havia a Ciutadella, també, per exemple, 6 a Artà, 6 a Sant Antoni de Portmany, 10 per exemple, el far de la Mola. Imatges del satèl·lit Meteosat per comprovar com ja hem recuperat aquesta tranquil·litat a primeres hores del matí, encara amb núvols, preferentment cap al nord de les illes, sobretot quedaven a dins mà, al nord de Menorca, però sí que es poden veure com encara en aquests moments són ben presents. I també s'observa com van arribant aquests tels de nuvolats alts i també mitjans a Eivissa i a Formentera en conjunt, però un temps tranquil, tant avui cap vespre com també demà. Ho veiem amb el mapa i isobàric previst per les pròximes hores. Hem de parlar demà d'anticicló, però amb un dia ventós, perquè de fet aquest vent de component oest serà en cops fins i tot força, preferentment a la meitat sud de les illes. Després, en vista dilluns, es genera una pertorbació a la banda d'Itàlia i el que faria és que entri una altra vegada aquest vent de component nord i, per tant, faria baixar la temperatura una altra vegada. De moment, el temps avui cap vespre, marcat per aquesta tranquil·litat, per l'arribada d'aquesta pinzellades de nuvolats alts, també a punts del ponent de Mallorca, avui en temperatures més altes, el vent en qualque cop moderat, preferentment cap al nord de l'arxipèlag, un bon dia en conjunt ben plàcid. I demà, al dematí de prest, tornarem a parlar de boires, tornaran aquestes boires preferentment a l'interior de Mallorca, també a punts de l'interior d'Eivissa, però amb un diumenge en conjunt tranquil, marcat per l'ambient assolellat, alguns núvols poc destacables en el cas de Mallorca i també de Menorca, i temperatures que aniran a l'alça demà, ja arribarien o fregarien els 20 graus, fins i tot els poden superar cap a punts del nord
de Mallorca, també cap al Llevant amb aquestes màximes de 20 graus i el més destacable demà segurament serà el vent, un vent que bufarà en camp moderats i fins i tot forts. En el cas d'Eivissa i Formentera és aquí on pareix ser que el vent ha de ser un poquet més fort, en caps que podrien superar els 50 km per hora, també aquest vent moderat cap al ponent de Mallorca i seria allà on la mà estaria més complicada, normalment amb forta maró pràcticament a tot arreu del sud de les illes. El que comprovàvem ara és aquesta situació marítima amb moltes àrees de forta maró, el vent que bufarà fins a força 5, de manera puntual, força 6 cap al sud de les illes, com més al nord, la situació marítima un poquet més tranquil·la, on és d'un metre de tot el nord de l'arxipèlag, però el que comentàvem, tant el ponent de Mallorca sud i també Eivissa i Formentera s'acostarien o superarien el metre i mig d'altura. Dilluns, aquell canvi de temps, i és que entraria vent de component nord, fins i tot podria caure qualque gota, qualque petita brusca, fins al migdia, mitjan de matí, migdia, en el cas de Menorca, poqueta cosa, però sí que es notaria una nova refrescada. Aquest vent de component nord, entre moderat i fort, també faria que baixessin les temperatures a bona part de Mallorca, màximes entorn dels 16 graus i també se'n donaria en compte Eivissa i Formentera, tot i que podrien ser un poquet més altes. El vent seria aquí on seria un poquet més fluix, en vista a dilluns. Dilluns, el que comentàvem, possibilitat d'alguna petita ruixada, preferentment Menorca, però també se podria escapar cap al nord de Mallorca. Poqueta cosa, màximes que aniran a la baixa. Això sí, en vista a dimarts, tornaria a remuntar el termòmetre a les hores centrals del dia, perquè la matinada de dilluns a dimarts sí que tornaria a fer fresca o fins i tot fred. El dimarts, marcat per algunes pinzellades de nuvolats, un dia bàsicament tranquil, i el dimecres, sobretot a les hores centrals del dia, un cel mig ennuvolat, núvols baixos, núvols mitjans, i ja la nit de dimecres a dijous podria ploure un poquet. No ha de passar d'aquí, però sí que al nord de les illes podrien tenir algunes precipitacions. De fet, fins dijous a mitjana, cap vespre, possibilitat d'algunes plogudes, tornaria a baixar la temperatura en vista dijous i tornaríem a parlar novament d'aquest vent del component nord, que seria intens, moderat i fort. I hem de parlar ja d'aquesta previsió, cap de setmana, d'aquest temps tranquil. Ho deixem aquí amb aquest temps tranquil, dominat per l'ambient assolellat, perquè ben que demà serà el protagonista, sobretot a Eivissa, Formentera i a punts de Mallorca. Que vagi bé. Adéu.